demostrat, no? Amb les targetes han participat i... El misteri de les paraules clau. I les cares, anaves veient les cares, dius, aquest ara li està costant, ara està arribant, ara. L'avantatge dins del públic tan a prop és que pots veure molt les reaccions, no? Dels nens o de la gent gran, o d'això que... Sí, bueno, és un tipus d'espectacle que no es veu molt i som conscients que al principi la gent no entén res. I a mesura que van passant els minuts es va veient el que està passant, com estem interactuant, quin és el llenguatge, poden desxifrar algun símbol i però al final, com que els hem fet participar i tot això, dic, bueno, algo han pillat, no? Desxifrant una mica el codi, no? Algo han desxifrat, sí. Sentit. Fulla. Fulla. Molta. Sentit. Molta. Antigament. Brossa. Sentit. Arbust. Brossa. Derivar. Interessant. Estils. Antigament. Trobo. Anti. Molta. Brossa. Estigui. Trobo. Estigui. Brossa. Antigament. Trobo. Estigui. Trobo. sound painting és un llenguatge universal de símbols multidisciplinar. I multidisciplinar vol dir perquè cada símbol té una traducció a la música, a la dansa, a les arts visuals i als actors i actrius. Llavors, a través d'aquest llenguatge hi ha una sintaxis també, com qualsevol llenguatge,
unes paraules, que serien els símbols, i una sintaxis, que és l'ordre dels símbols. Amb això, el SoundPainter dispara unes ordres, diguéssim, o unes aportacions, i a partir d'aquesta sintaxis, aquesta frase, passa alguna cosa. És a dir, els artistes han de tindre una paleta molt gran d'opcions i què aporten, perquè moltes vegades els símbols no són molt concrets, sinó, per exemple, relaciona't un amb l'altre, o improvisa sobre el que està passant, etc. Llavors, els artistes crec que han de tindre una paleta molt gran per anar portant. Llavors, el SoundPainter el que fa és agafar aquest material i organitzar-lo o fer-lo desenvolupar. Mai sabem cap a on va la història, vull dir, és una improvisació. Llavors, a partir d'aquí, doncs, bueno, pot anar cap a dalt, cap avall, cap a tots cantons. Més o menys, no? Sí, La gràcia és que el SoundPainter va gestionant tot el que va passant, no? Cap a una direcció o cap a una altra. Exacte. Sí, al ser un grup gran d'improvisadors, SoundPainter ajuda a tindre una visió des de fora, potser, que ho escolta tot, que veu més o menys com va i cap a on pot tirar. Hi ha una relació entre les propostes que ell proposa i les propostes que nosaltres li proposem amb les seves directrius. I llavors hi ha un diàleg entre això. Si li agrada, O no. És com un mercat, tu li ofereixes i dius no compro, dius d'acord, ho intentaré millorar. És anar seduint, intentar seduir... Dius ara sí, m'ha dit que continuï, li ha agradat. Que no sempre la millor opció, vull dir, jo també faig... O sigui, aquí improvisadors som tots. Sí, sí. Estigueu atents als Facebook i YouTube, perquè pròximament, no se sap si a Barcelona, Lleida o a París, sorgirem dels nostres auditoris i tornarem a improvisar per vosaltres. No oblideu mai la paraula clau. Som un col·lectiu que tenim un laboratori muntat i aquest laboratori es va desenvolupant. Llavors cada vegada anem provant coses i formats nous i parlant molt entre nosaltres i cap a on volem anar i què volem fer. Per tant... És un procés creatiu que està viu. I que estem oberts a rebre més persones. Sí. I anar a més llocs. Exacte. I el bo potser d'això és que per moltes vegades que ens veguis sempre serà diferent, això segur. Sí. I ens diem Frit. Col·lectiu. Fes-vos uns spots. Fes-vos uns spots.